El Centre Cívic de Sant Genís dels Agudells organitza un festival de curtmetratges amb el nom de l'Última Cabina de Barcelona. La temàtica dels curts és lliure, però ha de tenir com a eix l'última cabina telefònica que queda a la ciutat i que està situada al carrer del Lledoner. Els participants es poden inspirar en vivències personals o pel·lícules amb escenes on apareixen cabines. Els organitzadors han realitzat un vídeo promocional per donar a conèixer el concurs i les normes de participació. La data límit d'inscripcions és el 23 de juliol. Al novembre es farà un visionat de tots els curtmetratges i un jurat premiarà els 3 millors. Nosaltres només demanem que siguin filmacions d'un a 5 minuts i es poden fer amb el mòbil, no hi ha cap tipus de complicació i nosaltres els podem donar suport també cas que no es veiessin en cor de fer-ho sols. La cabina està pendent de traslladar-se a la plaça de Meguidó per convertir-se en bibliocabina, un punt d'intercanvi de llibres gratuït, tal i com es va decidir després d'una consulta popular. El conveni a Movistar per a la cessió de la instal·lació, però s'està allargant més del previst i encara no hi ha data del seu trasllat.